mediterranis! Espero que estigueu fent molta bondat des de casa. Com que no ens veurem en uns quants dies, he decidit gravar uns quants exercicis per anar-vos enviant i que pugueu anar treballant diferents aspectes de la dansa irlandesa. El més important és no perdre la forma física que hem guanyat des d'inici de curs i anar treballant per parts perquè no perdeu els costums i els hàbits d'entrenament. Ens veiem molt aviat. Espero que els seguiu. Fins aviat. Adeu! Doncs començarem rodant el cap a un costat, sense massa pressa, assegurant-nos de que mobilitzem tot el coll relaxadament. Canviem de direcció i fem exactament el mateix. Aquesta vegada exagerarem el moviment utilitzant també l'esquena, relaxant així tota la part de dalt. Canviem de direcció. Anem d'un costat a l'altre fent un moviment ondulant, movent també les espatlles. Deixem les mans recolzades tranquil·lament sobre les cuixes i veiem com pugen i baixen. Seguirem fent un moviment circular amb el braç esquerre cap enrere, mantenint la columna vertebral tan recta i estirada com puguem. Canviant de direcció. Recordeu que sempre treballem com un mirall. Fem l'altre braç. Fem servir tot l'espai que hi ha sota el braç per fer el cercle més i més gran. Canviem de direcció. Mica en mica anirem activant tota l'esquena. Ara farem moviment simultani amb les dues espatlles cap endavant. I seguidament el mateix però cap endarrere. Veiem així com respon la nostra esquena. Relaxant els genolls, ens ajudarem anant endavant i endarrere, fent participar així tots els músculs del nostre cos. Mica en mica anem activant també les cames. Canviem de direcció, de darrere a davant. Ens centrarem ara en la part de dalt. Posem-nos les mans a la cadera i anem anant d'un costat a l'altre fins a obtenir un moviment circular amb tota la part de dalt, rodant cap a un costat i cap a l'altre. Anem a fer aquest estirament. Agafeu-vos amb força el canell i estirem cap a un costat, notant així com s'estira tota la part de l'espatlla. Farem l'altre braç i ens relaxem caient cap a l'altra banda. Agafarem aire i activarem finalment tot el nostre cos pujant de dalt a baix amb aquest moviment que mica en mica ens anirà allargant la nostra columna i ens aproximarà més i més al terra. Diuen que un ballarí de dansa irlandesa no hauria de ballar si no fos capaç de tocar amb les seves mans al terra. No us tenseu i relaxeu-vos. Anem a començar. Posa els peus ben junts i obre'ls, i junts i obre'ls, i segueix així durant la pulsació de la música. Creua davant, ben creuat. Assegura't que la punta del peu de darrere toca amb el taló del peu de davant. Ves-ho provant amb un peu i l'altre. Pugem a dalt, una mica més amunt. Vinga, va, que et veig. Puja, puja, tant com puguis. I creua les cames i fes el mateix moviment. Intenta mantenir la teva esquena tan recta com puguis i la mirada tan llunyana com puguis. Prova amb una cama i amb l'altra.
Mantén-te a dalt i ara creuat a davant. Sobre les puntes, recorda que els talons no han de tocar el terra, amb una cama i amb l'altra. Anem a fer points a davant. Es tracta, sobretot, de no posar-hi el pes. La cama ha de ser una línia, des de la cadera fins a la punta del dit gros. Recorda que no et pot caure el taló. Anem a fer uns quants jumps amb els peus ben oberts i els talons ben en l'aire. I canvio. I canvio. I canvio. Seguirem amb uns points a davant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i canvi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Anem ara a fer-ne 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Recorda mantenir el taló en l'aire del peu de darrere. 1, 1, 1, 1. Un genoll darrere l'altre i peus ben creuats. Estirem una mica. Recorda juntar al màxim les cuixes i no corbar massa l'esquena. Una cama i l'altra. Aquest exercici requereix molt equilibri, però és molt relaxant i sempre treu els dolors cervicals, lumbars. Posa't com si estiguessis llegint el diari i intenta mantenir l'equilibri a baix. Amb les dues mans relaxades al terra, força una miqueta l'estirament i fes que sigui dinàmic, movent els genolls un cap endavant i l'altre cap endarrere. Puja a poc i corbat. I moltes gràcies. Ens veiem el pròxim dia.